L'exsenador i exdirector general socialista Antoni Manchado és un dels principals acusats del cas Multimèdia. Entre els 11 encausats també figuren l'exsecretari general del PSIF de Calvià, Francisco Cano, i l'exdirector de comunicació de Cort, Josep Alcobé. Avui han reconegut que varen utilitzar l'empresa pública Multimèdia per afavorir persones del seu entorn a través de contractes irregulars. Segons el fiscal, entre els anys 2008 i 2011 es varen pagar amb dobles públics factures de feines innecessàries o que ni tan sols s'havien fet i informes que eren una simple còpia de treballs ja publicats. Contrataciones fraudulentas o en beneficio de determinadas personas y también una influencia sobre funcionarios para obtener esas contrataciones, así como resoluciones arbitrarias o injustas. Es calcula que el perjudici a la comunitat autònoma va ser de 400.000 euros. Inicialment, el fiscal demanava per als acusats penes que sumaven 156 anys de presó, però amb l'acord tancat avui, els apliquen penes de com a màxim 15 mesos de presó que no impliquen l'ingrés al centre penitenciari. Buenos días.